Aquest mes de març s'han dut a terme tasques de manteniment i millora dels jaciments ibèrics de Puig de Castellet i Montbarbat. Concretament, s'han restaurat murs esllavissats a causa de la pluja. L'objectiu de la intervenció ha estat conservar, netejar d'herbes i consolidar aquestes estructures arqueològiques dels dos poblats ibèrics. El treball s'ha dut a terme amb el personal municipal sota la direcció de l'arqueòleg Joan Llinàs. Que esclar, els ibers vivien a dalt a Montbarbat, però esclar, tenien tot un territori de camps, de boscos, de costa per viure. Clar, eren pagesos, eren pescadors i ramaders i per tant doncs, necessitaven territori. Una mica era això. I aleshores aquest poblat, com el d'aquí, va tenir una funció segurament de caire de control del territori en un moment de que les coses es compliquen. L'actuació proposada en aquests dos jaciments permet preservar-ne el seu valor històric. El de Montbarbat, de 5.700 metres quadrats, és un dels jaciments més importants des del punt de vista urbanístic, data dels segles III i IV abans de Crist. El jaciment de Puig de Castellet, que data del segle III abans de Crist, té un alt valor estratègic de domini de la zona. Són 650 metres quadrats amb 6 habitatges i que actualment és visitable.